Quan repassem les coses que hem escrit ens adonem que de vegades fem servir paraules que no haurien d'estar allà. D'això va el poema. No m'agrada utilitzar el verb fer i el substantiu cosa, però en el silenci m'he adonat que faig coses diferents. Conservo durant tota la nit una bonica làmpada de companyia. He recuperat una antiga caixa de llapis de colors i els faig punxa fina i acurada. Parlo a distància amb els arbres i els núvols. Mastego els aliments i les paraules més a poc. Escolto pausadament música escollida. Em paro a observar com dansen les volves de pols en un raig de llum. Rellegeixo conscientment històries conegudes. Brodo una labor que potser no servirà per res. M'adono que faig coses diferents, de forma pausada, perquè tinc la sort de tenir les necessitats bàsiques cobertes, cosa que em dóna tranquil·litat i em permet fer aquestes coses diferents.